A l'enginyeria Vilaprojects apliquem des de fa dècades l'energia infraroja i ultraviolada a la indústria. Amb la radiació infraroja treballem en sectors com el de l'automoció i l'aeronàutica. Amb la radiació ultraviolada, els projectes van des del curat de pintures fins a la desinfecció d'aire, superfícies i aigua. A les instal·lacions de Vilaprojects dissenyem tots els nostres projectes i productes. Comptem amb certificat de laboratori oficial i personalització exclusiva, garantint la màxima qualitat i el servei postvenda. Destaquem la col·laboració amb Pal Robotics per la creació de l'únic robot ultraviolat fet totalment a Catalunya. Continuarem amb els nostres projectes de desinfecció amb tecnologia ultraviolada per crear el màxim d'espais segurs en sectors com el transport, les escoles, les empreses o els hospitals.